Moltes felicitats per aquest 3-7 amb Agulla, que s'ha acabat el registre.
fa castells porta un nivell molt alt. Jo li veig un futur impressionant amb aquesta colla. A partir d'avui hauran de passar encara un parell de mesos abans que la coordinadora de colles castelleres de Catalunya els doni l'oficialitat. Mentrestant, els andorrans tindran l'oportunitat de seguir perfeccionant els castells actuals i d'atrevir-se amb altres formacions més complicades. Tota la jornada, a més, es podia seguir per streaming i ha estat enregistrada amb les càmeres de les colles, però també s'ha immortalitzat amb els mòbils i càmeres dels centenars d'andorrans i turistes que s'han aplegat a la plaça. Avui s'ha iniciat